2 segons inicials només per dir gràcies als nous subscriptors. 2 anys, 0 vídeos. Us mereixíeu tot aquest confeti i més. Som-hi! El vídeo d'avui està dedicat als Amics de les Arts perquè fan 20 anys i jo sóc una mica de la seva edat, sabeu? Llavors això vol dir que a mi em va enganxar així com a l'època tonta d'inici de carrera, que hi havia uns nois guapos que tocaven i els perseguien per tot arreu. Llavors ara em fa molta il·lusió tenir cabells blancs i que els Amics de les Arts facin 20 anys. Ara, amics, que el que ens esteu donant els fans, doncs, està molt bé, tota l'estona llançant noves versions de cançons, que està molt bé. Ens estan arribant, doncs, vídeos nyonyos de què fem? Doncs fem tot això, i està molt bé, és maco aquell vídeo, i us va costar molt gravar-lo, ja ho vaig veure, però falta alguna cosa. El de les signatures, dedicant als llibres, fantàstic, aquell sí que em va agradar. A mi m'agradaven molt totes les actuacions que fèieu quan éreu joves i no teníeu prou cançons per omplir un concert i fèieu tots aquells teatres, allò m'encantava. També em va encantar el Atrapats aquí, o sigui, jo hauria frisat per un Atrapats aquí 2.0, versió 2.0 anys, sabeu? Vull dir, seria fantàstic. El vídeo que jo estava esperant fins ara i que no arriba és un vídeo explicant les cançons dels Amics de les Arts. Què hi ha darrere d'aquelles lletres tan meravelloses que ens fan a tots vibrar? Què? Històries, fets. Necessitem explicacions. Així que el que he pensat és que aquests vídeos que no m'arriben els faré jo. Tot el que diré en aquests vídeos és la meva pura interpretació de les vostres cançons. Per tant, si vosaltres voleu posar-hi una mica de la vostra part i voleu fer alguna entrevista o alguna col·laboració aquí, ja ho sé que tinc 4 subscriptors. Bé, en tinc uns quants més. Però jo, quan vosaltres teníeu 4 seguidors, us vaig anar a veure el 2049, el Vincu, li diuen el Vincu, a Granollers. I vaig estar allà, en la paradeta, que hi havia no una persona que contracteu allà venent i li canteu coses des de l'escenari, no. Hi havia el Ferran allà venent coses i jo em vaig acostar amb les meves amigues i vaig dir, jo vull un bed and breakfast, i pobre Ferran em va oferir un disc i dic, no, volia dir la xapa que diu bed and breakfast. I com em va fer pena me'n vaig comprar una altra de xapes, vaig comprar 2 xapes, 2. I una amiga meva que té més bon cor va comprar el disc i el Ferran li va dedicar i li va tirar una mica la canya a la Gina, que si no és cambrera algun dia ho serà. Per tant, jo us donava suport en els vostres inicis, potser aquí cal una mica de... la collab. Justifica el fet d'haver-vos perseguit per tota la geografia catalana, que tingui jo alguna mena de dret de posar-me a fer vídeos parlant de les vostres cançons? No. Diguem que l'autoritat també, gràcies al meu treball de recerca que vaig fer fa 25 anys, o 20 una mica menys, i que anava de les lletres de l'Oreja de Van Gogh. Jo aquí apuntant maneres, als meus 16-18 anys estava fent això. Llavors, sóc una experta, com podeu comprovar, me'l van aprovar. Començaré a fer vídeos explicant les lletres de les cançons de la meva llista de reproducció que tinc al meu canal, que es diu Les millors i més ballables cançons dels Amics de les Arts. La primera cançó és...